Vale, tornem a ser aquí. Vale? Com veieu, ara estic a la part de sota del full que he utilitzat. Vale? Llavors, aquí he apuntat una sèrie de dades que seran les que posarem. Vale? Començarem pel nostre nom. Després, els cognoms. La nostra data de naixement, la nostra edat, el nostre número de peu i el nostre menjar preferit. Vale? Doncs vinga, comencem. Jo, per exemple, poso el meu nom. Ja et dic que m'és una mica difícil escriure i... Begoña. Vale? Els cognoms. La meva data de naixement. A veure si hi ha algú que sap quina data és aquesta, el 6 de l'1. Segur que molts sí que ho sabeu. Doncs sí, és veritat, vaig néixer el dia de Reis. Sí, un regal per la meva mare, tot un regal. Vale, llavors l'edat, que tinc 47, el número de peu, que tinc un 38, i el meu menjat preferit, doncs mira, ara no sé, perquè estic entre la truita de patates i la paella. I els dos m'agraden molt. I tinc un dilema. Doncs crec que posaré els dos. Vale? Truita de patata i la paella. I així cadascú poseu el que més us agradi. Vale? Molt bé. És fàcil, no? Aquest és un exercici per començar, per escalfar. Veieu? O sigui, la fulla queda tota sencera així. Vale? I us la guardeu. Si us heu equivocat, torneu a fer, esborreu amb la goma, si voleu posar color, que quedi ben maco, vale? O com vulgueu. Vinga, doncs una vegada fet aquest, ara començarem un altre. Anem-hi.